un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Esa consulta no se va a celebrar. El nostre dret creu en la democràcia, creu en el poble, no creu en la indivisible unitat de la pàtria. La nostra llei és la llei del nostre Parlament i la nostra obediència és el nostre govern. L'1 d'octubre votarem. La resolució de la demanda catalana es farà, per tant, d'aquesta manera: o referèndum o referèndum. La proposició de llei de referèndum d'autodeterminació ha quedat aprovada per 72 vots a favor, cap en contra i 11 abstencions. D'una manera tranquil·la, avui, en pocs moments, dissolguem aquesta convocatòria. El govern espanyol ha ultrapassat la línia vermella que el separava dels règims autoritaris i repressius i s'ha convertit en una vergonya democràtica. Com a alcaldessa de Girona, jo estava al servei de la democràcia i que la meva obligació era treballar perquè es respectessin els drets individuals i col·lectius. Ciutadans, estem convocats el dia 1 d'octubre per defensar la democràcia i hem de donar una resposta massiva i cívica. No es van atrevir davant de la democràcia que demostraven tots vosaltres. Per la dignitat del barri i per la dignitat de la ciutat, la democràcia va tornar a triomfar. Hem convertit en símbols els 21 col·legis de la ciutat. El Col·le Verd, que era un lloc on no havia posat mai els peus, ara per mi és un lloc superimportant. I evidentment, cada vegada que passo per aquí recordo el moment, sempre. Em dic Mariona, tinc 25 anys i el dia 1 d'octubre vaig estar al Col·le Verd. En realitat, els mesos previs a l'1 d'octubre no estava molt activa amb el procés ni amb el referèndum. De fet, tenia moltíssimes contradiccions i no sabia massa com posicionar-me. Quan l'estat espanyol va començar a intervenir la Generalitat i així, com vaig veure que realment això era autodeterminació d'un poble i que jo creia en això i jo havia de defensar-ho amb tots els recursos que tingués. Amb la detenció avui d'una dotzena dels càrrecs de la Generalitat ha generat la reacció del govern català, que acusa l'estat espanyol d'ultrapassar totes les línies vermelles i qualifica les reaccions de vergonya democràtica. I aquesta, votarem, acaba de ser el crit unànime de la plaça Constitució, absolutament plena. Era evident que tota la conjuntura estava creixent d'una manera accelerada, no? Com sempre en aquests moments, no? Com venen els 11 de setembre, en el que sembla que hi ha una certa calma i després allò es va accelerant, no? A través de les xarxes és on sobretot m'informava de tot el que anava passant i sobretot a partir de setembre, tots els fets de setembre, estàvem a l'aguait de qualsevol convocatòria que hi hagués, etc. No us preocupeu, el dia 1 tot es trobarà fet, les urnes arribaran, no pregunteu. Davant d'això, ens anava seguint una mica els canals de Girona Vota, que era una mica com l'organisme que s'havia establert aquí a Girona, que agrupava les diferents entitats. I era des de Girona Vota que es coordinaven tot un seguit d'activitats per fomentar la participació en aquest referèndum, l'aconseguir poder fer aquest referèndum d'autodeterminació a Catalunya i posteriorment fer campanya a favor del sí a la pregunta. Va participar molta gent a l'escola, però hi va haver molta anada i sortida de gent i la gent sempre venia amb propostes. Llavors era sorprenent perquè veies tantes forces, tantes mans, tantes possibilitats de fer les coses i que totes estaven bé i tantes ganes de realment adaptar-se per aconseguir-ho.
Vam veure convenient d'organitzar una assemblea. I clar, la paraula assemblea va ser com molt innovadora. Vaig veure com aquest sistema de tot el gent votar, no? La manera en què es parlen les assemblees, bueno, em va semblar interessant com a experiència personal i era molt curiós la dinàmica que es creava, no? Que era així un mix entre una assembleària pura i dura i una reunió de l'AMPA. Jo soc la Rosa, soc veïna de Pedret perquè hi vaig néixer fa 79 anys i mig i el dia 1 d'octubre vaig estar al centre cívic de Pedret al peu del canó. A les setmanes prèvies estava molt l'expectativa. Jo pensava, segur que ens en sortim, però quina cosa, no? I a la tarda, és com allà a les 6 o així, vaig fer això de dir a la meva família que m'anava al centre cívic amb el campament. Els hi vaig enviar un WhatsApp. Els hi vaig dir, me'n vaig a dormir, em preno el cotxe de coixins, mantes i edredons i me'n vaig a dormir al centre cívic. I amb aquest sistema van venir els meus 3 fills, perquè tinc 3 fills, van dormir aquí els 3 fills, els 3 nits grans, i jo mateixa. Més enllà de l'1 d'octubre, sinó també abans, no? Quan ens vam tots una mica començar a parlar de signals i telegrams i totes aquestes altres xarxes que ara s'ha sabut que això va ajudar que l'organització de l'octubre es pogués fer, crec que ha estat una eina essencial. I de dir-te que quan vàrem anar a dormir, aquí intentàvem tots estar, no? Ja t'he dit, vàrem fer un sopar, però, home, tenies una situació que no havies viscut mai de la vida. El diumenge jo vaig ser al Col·legi Bruguera. Me'n recordo que es va cridar a les persones, no hi havia, diguéssim, a veure si hi havia la gent de la mesa, no hi havia ningú, i vam demanar voluntaris. La gent estava totalment disposada i il·lusionada, no? De 8 a 9 tot va ser més pendent de parlar amb els companys, el que estava passant, i estar pendent del telèfon. Un cop va arribar ja a les 9 del matí és ja quan comencen a la ràdio descàrregues policials, i esclar, en aquell moment ja estàs dins, ja estàs veient que el que està passant, el que et podies imaginar, de lo pitjor que et podies imaginar, estava passant. I ara ja no hi havia volta enrere. Criden la nostra ambulància i ens fan anar al Col·legi Bruguera. Estava dins i començàvem a sentir cridar i així. Jo vaig anar a mirar què passava i vaig trobar la porta tancada i molta gent a davant i la policia fent mal a la gent. I nosaltres vam aparcar, jo era el conductor, vam aparcar just a davant de les furgones de la Guàrdia Civil. Se m'acosta un guàrdia civil completament tapat i l'home l'únic que se li acudeix és dir-me que havien de sortir d'allà, que traies l'ambulància, que
ell necessitava sortir d'allà, que l'ambulància li impedia el pas. Doncs jo el que vaig dir que no podia treure l'ambulància allà, havíem d'anar a atendre les persones i ells havien de sortir per anar a picar altres persones. A mi em va semblar una violència desproporcionada. Veies la gent amb els braços amunt i aquella gent no tenia cap mena de mirament. Jo crec que moltes de les persones que vam estar a Bruguera ho tenim, no? Aquell sentiment de perdre les urnes. Ens les van prendre, en realitat, no? Potser és de les últimes coses que t'esperes que et cridin, que un policia, que és el que t'hauria d'ajudar, està agredint a algú. Em dic Josep Campmajor i Caparrós i soc de Girona. En aquest pati és on es van produir la majoria de les coses bones i les coses dolentes aquell dia. Aquí és on la gent que volia votar entrava, s'arraïmava i feia cua per anar fins a l'entrada de l'escola, però al mateix temps, un cop acabaven, no esperaven, és on eren víctimes, podien rebre les agressions que venien des de fora, en forma d'ous, en forma de pedres, petards, coets que ens van llançar. De seguida vam començar a tenir els primers intents d'impedir el vot per part d'alguns dels veïns del barri. El Carme Huguet està situat en un dels barris de la ciutat, el sector est de la ciutat, i aquest sector més nord és on l'espanyolisme més clàssic, el de tota la vida, el més ranci, si en volem dir, ha trobat un feu on quedar-s'hi i on fer-se fort. Per què coi estan fent allò? Si resulta que el dia 2 d'octubre seguiríem sent veïns i ens seguiríem trobant pel carrer i seguiríem compartint segurament la barra d'un bar. Soy Ángel Fernández, nene, tengo 30 años, soy educador social. Girona es un conjunto de 4 barrios que se conformaron entre los años 60 y los años 70, ¿no? Se construyeron y se hicieron con idea de erradicar el chabolismo que había en Girona. La gente que los vino a habitar eran gente, sobre todo, gente de la migración andaluza, de la oleada migratoria que hubo en los años 60 y una parte importante de comunidad gitana. Me llamaron de que, bueno, que había un problema, que fuera a Vilarroya, pero claro, Vilarroya no era mi cole, sino que era el cole de otra gente, y que había un problema, que habían entrado, se habían llevado la urna y tal. Yo cuando llego a Vilarroya, yo llego, sí que me dicen que han entrado, dicen que son gitanos. A la una para afuera. Lo primero, ellos eran gente del barrio, que si había algún gitano, pues seguramente que habría algún gitano, pero generalizar como que éramos la comunidad gitana, las que estábamos siendo los violentos, los que pegaron, los que rompieron las urnas, lo que a mí como gitano y como gitano que está, ¿no? Que forma parte del procés, me dolía. O sigui, una mica entre tots tenir una mica més de cultura de verificar la informació i no deixar-nos portar per histèries, per paranoies, perquè també està clar que les xarxes socials es poden utilitzar per manipular-nos, com s'està veient en molts de casos. Llavors hem de tots empoderar-nos una mica de ser capaços de ser ciutadans crítics, que avui en dia significa també saber-nos moure per les xarxes. Tanta informació a través de xarxes, també perquè els ànims estaven molt encesos, va portar que la gent compartís coses, que hi hagués desinformació. Cuando llegué ya no pude ver qué había pasado ni nada. Sí que había habido alguna cerca, pero no lo pude ver. Y cuando llegué, nada más llegar aquí, empezaron a subir la Policía Nacional con las furgonas y tal. Entonces lo que hice es decidimos que íbamos a buscar la otra urna al Centre Cívic y al final fuimos allí, la escondimos
y hasta que cerremos el otro cole. Al mateix temps estàvem escoltant que amics nostres, família nostra, estava a escoles on la policia els estava atonyinant. Es van arribar les primeres imatges enviades per mòbil del que estava passant a altres escoles. Mucha impotencia, ¿no? Sensación de por qué no puedo decir o por qué no puedo decidir qué quiero y qué no quiero, ¿no? No estamos haciendo nada malo, estamos preguntando a la gente. Entonces preguntar yo creo que no es malo. Y de hecho yo tenía clarísimo de que yo iba a votar que no. Pues porque no creía o no veía la necesidad, ¿no?, real de poder independizarnos. De hecho, yo el día del referéndum que vinieron las urnas, cogí mi voto y puse corriendo para acá, ¿no? Puse no. Ese voto al final ellos nos dijeron, vale, no puse en cara para si tal, no sé qué. No lo eché. Cuando se montó lo del censo universal, cuando se cerró este cole y me fui a votar, yo voté que sí. Lo tenía clarísimo, que yo iba a dar mi voto, pero mi voto personal. Y vuelvo a repetir, voté no a la independencia. Pero cuidado, no quiere decir que al votar no a la independencia yo votara sí al 155. No, para nada, porque soy republicana. Con el referéndum no se acaba el problema se acaba cuando se quite la miseria, el paro, haya buena sanidad, buena educación. Las agresiones que hubo no me parecieron bien, me parecieron repugnantes. ¿Las prisiones que son entrada toda puesta o no? Estoy en el CEI verde. No, que estoy en el CEI verde. ¿Oyes? En el CEI verde. Sí, aquí no se va a poder entrar, creo yo. Está lo... Pues eso... No, si van aquí intentando entrar ya 20 minutos. En el grup de WhatsApp del Col·legi Verd, que havíem creat un grup de WhatsApp, la gent que ens havíem conegut a les assemblees el dia abans, la gent allà va començar a enviar imatges i missatges que deien ja són aquí, ens estan rodejant, i sí, quan vam girar la cantonada ja estava la Policia Nacional rodejant a la gent allà davant del Col·legi Verd. Hi havia moments en què persones de cop es marejaven molt, necessitaven sortir, de seguida es deia passadís, tothom feia passadís perquè pogués sortir. Persones des de 14 anys a 70, que no es coneixien i que segurament moltes d'elles era la primera vegada que es posaven davant d'un cos policial. Llavors, només això, una hora, és agotador. Estem aguantant, marxen! L'esperança de dir ho hem aconseguit, que era emoció total.
Després, arribant molts més reforços, llavors començaven els trets, la violència va començar molt més quan van treure les porres, amb les porres no en feien prou, llavors van ser porres tirades de dalt a baix, cops al cap, gent per terra. Veient que no podien passar per dalt perquè també hi havia gent per darrere, van agafar un martell i van estar rebentant aquesta porta que ara ja es veu arreglada. I a cops de martell fins que la van rebentar i van obrir la porta. La gent que es van retirar es van asseure per terra, van aixecar les mans, algun cop de porra que va caure per aquí i ja van anar directe al menjador. Hi havia una dotzena de nens amb els seus pares i quan els policies van entrar dins els hi vam dir no entreu aquí no hi ha res, no és ni tan sols la zona de votació, no hi ha urnes, no hi ha res, només hi ha famílies, deixeu-los sortir, però la policia el primer que va fer és apartar aquesta persona que els hi va dir això, entrar allà a crits, els hi va dir que, jo això només ho sé perquè ho m'han explicat, evidentment no hi era, els hi van dir que els seus pares eren uns criminals i que havien de sortir d'allà, que era culpa dels seus pares que estessin allà i els van fer fora a crits. I els nens ja estaven molt espantats perquè portaven una hora sentint bales de fogueig, sentint els cops a la porta, sentint els crits de la gent i estaven molt angoixats aquests nens. Que és veritat que quan va haver-hi la notícia de que les urnes encara les teníem totes, que les havíem amagat i que no s'havien emportat res i que seguiríem votant, va ser com una uah, ho hem aconseguit, hem guanyat la victòria, ha servit per alguna cosa, perquè hi ha un moment en què tens por de que no hagi servit per res, però veus que sí i dius, ostres, ens han fet mal, ens han fet molt mal, però hem aconseguit el que volíem, que era votar. I vaig tenir molt més clar
que era el que volia fer, i era que aquest dia fos possible i que poguéssim votar, i no estava disposada que ningú ens prengués aquest dret. Ningú. Els nostres vots estan segurs! Em dic Mònica Tarradellas Martínez, tinc 43 anys, soc advocada, treballo normalment en l'àmbit del dret penal i el dia 1 d'octubre, com a membre d'un grup d'advocats voluntaris, ara Associació Voluntaris Dret de Defensa Girona, estava al col·legi situat en el Centre Cívic Pla de Palau per atendre els possibles dubtes jurídics que sorgissin a la ciutadania que acudís al col·legi a votar. El Tribunal Superior de Justícia diu que Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i Guàrdia Civil hauran d'actuar conjuntament i sota un mateix comandament. En cap cas parla explícitament de precintes locals, sinó d'impedir la seva obertura o, en cas que ja estiguin oberts, tancar-los. No només hauran d'evitar l'obertura dels espais electorals, sinó que també hauran de requisar el material relacionat amb la votació, com urnes per ordinadors. Aquesta és l'ordre judicial, però a partir d'aquí hi ha una sèrie de criteris que podrien acabar permetent o no evitant la votació. Les accions policials es regeixen pels principis d'oportunitat, proporcionalitat i congruència. Això vol dir que els caps policials poden no complir amb la interlocutòria judicial si consideren que és prioritari garantir l'ordre públic. Han de valorar si la retirada de les urnes pot acabar provocant un mal més gran del que es pretén evitar, o sigui, procurar que el remei no sigui pitjor que la malaltia. Partíem de la premissa que l'autoritat actuaria d'acord amb el que el Tribunal Superior de Justícia havia establert, que era una actuació proporcionada i sense alterar la convivència social. D'aquí que els nostres consells sempre fossin en relació a la previsió que nosaltres teníem de l'actuació policial en relació a aquesta resolució. Quan veig que arriba la policia i ja quan estic sortint veig que comencen a carregar, vaig identificar-me, vaig dir-li que sisplau parés d'agredir, que allò ningú s'estava resistint a res, ningú estava impedint res. Ell només cridava, em cridava molt, però no, evidentment no em va fer ni cas i va un moment que es va cansar, suposo, de sentir-me, i em van agafar pel braç i em vaig sortir despedida cap a fora del cordó policial. I allà l'actuació es va acabar, el col·legi es va tancar i la gent que hi havia al col·legi es va dispersar o se'n va anar a intentar votar a un altre col·legi. Aquests moments en els que intentes calmar els ànims, sobretot moments en què intentes buscar el que et deia, aquest punt humà del policia, d'intentar fer-li veure que, ostres, que estem aquí de manera pacífica, que no provoqueu a la gent, que tingueu un punt de flexibilitat, i veus que no el trobes. Rebràs encara més tu, perquè a més vas uniformat i estàs veient que venen a buscar-te com a bomber, Perquè, clar, al final, quan tot s'atura, prens consciència una mica de com ha anat tot i t'adones que és que no hi ha res a fer, que han vingut a rebentar-ho tot.
Sí, recordo la mirada d'un policia directe quan m'insultava i de bombero hijo de puta, quítate el casco, que te voy a machacar, tú y yo solos, y es que te machaco. I aquella mirada amb aquell individu, sí, és que no em marxa del cap. Un company a qui li van obrir el cap amb un cop de porra, el vaig veure sagnant, i just veure això, mirar recte i veure un nacional dirigint-se cap a mi, que, bé, es dirigia a fer el mateix, a colpejar-me el cap, i aleshores va ser quan em vaig cobrir amb el braç i em va impactar doncs, a la zona aquesta del canell. Veia gent doncs, que al llarg de tot el cos tenia blaus, bonys, ferides, per culpa de la càrrega. Un cop em van mirar el braç, vam veure que el que hi havia doncs, era una fissura de l'os. En sèrio han fet això? En sèrio nosaltres havíem d'estar per això? Jo no he estudiat i no estic treballant en una ambulància per anar darrere d'uns policies que estan picant a una gent indefensa. Els que ens vàrem quedar aquí estàvem aquí sentats quan hi va haver l'alarma de que venien, i no eren més de 30 i alguna de persones, i ens vàrem assentar aquí, concretament aquí. A mi em vaig assentar aquí, d'aquí, i al costat hi tenia en Lluís, que ara ja l'he conegut, en aquell moment només ho coneixia de vista, i ens vàrem agafar tots així, i aquí hi havia doncs, el meu nét, el meu fill, els altres, però jo crec que no arribaven potser ni a 30 persones, que havíem sigut moltes més, no? I llavors, esclar, vam venir tota aquella negror. Ja eren aquí, com si diguéssim, es va prendre el determini de pujar a la urna i amagar-la. I venien, la gent aquí votava, i clar, llavors el molt mono era que quan la gent acabava de votar, tothom es girava i tenia una emoció meravellosa, perquè deia, he votat, jo també he votat al dematí, i llavors hi havia una cosa fantàstica, que la gent s'abraçàvem i ens deia, que bé, jo he votat. Es diu que més penso d'aquest dia, que si no hagués passat el que va passar, esclar, hauria sigut un dia festiu i meravellós. No puc votar perquè soc resident i al tenir-ne el que és el permís de residència, els estrangers amb el NIE no poden votar. Sí que vaig tenir la sort de votar el 9N, el referèndum no. És una cosa que em sap greu. Per mi, tot el que viu a Catalunya són catalans i tothom que vulgui votar, que voti el que vulgui mentre estigui resident aquí, però no, varen dir que el NIE no, només el que tingui el DNI espanyol, que és una cosa que fa riure, la veritat.
El dia 1 d'octubre vaig estar-hi a l'Ateneu Popular Salvador a Catà, intentant ajudar les companyes que estàvem totes a l'Eiximinis, així per facilitar una mica tema lavabos, tema carregar mòbils, tema descansar i moltes coses més. L'Eiximinis, menys mal que no van carregar, perquè també jo patia perquè hi havia 6 d'avis, estava ple de gent gran, de mainada i jugant a la plaça, un dia festiu. Era un dia festiu per tothom que estava allà. I tant que estimo aquest país. Porto 22 anys aquí. He crescut aquí, he vist el que he vist aquí, més del que he vist en el meu país. Tinc 2 criatures que han nascut aquí, que van a les escoles aquí, que tenen amics aquí, jo també. Ara tinc tota la meva vida aquí. A més, les oportunitats que m'ha donat aquest país, i la gent, sobretot, jo, gràcies a aquesta gent, hi estaria en deute amb aquesta gent. I estar en deute amb aquesta gent vol dir estar en deute amb aquest país. I quan dic aquest país, dic Catalunya. Em dic Eli Medina, soc de Barcelona, visc a Vidreres, treballo com a professora a un institut de Salt, com a professora de cicles formatius de grau superior. En els mesos previs jo no vaig estar participant en cap assemblea en relació al procés, ja que tinc altres interessos o altres lluites prioritàries. No soc independentista i això també va fer que la meva mirada respecte al procés sí que tenia clar que volia participar-hi sobretot al dia, sí que tenia clar que era legítim fer un referèndum i no m'importa gaire que no fos legal en aquest sentit, perquè la legalitat i la legitimitat són aspectes diferents. Saber que hi hauria molta participació era evident. Saber que la forma de resistir seria la que va ser és el que a mi em va sorprendre. Us volem demanar, si us plau, que en la mesura del possible us distribuïu a l'entorn d'aquest pavelló. No només en aquest accés, sinó en els 6 accessos que hi ha en tot el pavelló. Vam focalitzar la quantitat de portes que hi ha en aquest pavelló. Aquí és això que em refereixo, que un formatge de gruyère una miqueta. Jo pensava que era un exercici d'un dret legítim dins un espai que jo pensava que era més democràtic. I la veritat és que jo no, per res del món, pensava que passaria el que va passar. Una de les sensacions que més vaig tenir després de l'octubre és que ingènua que ha sigut, no? Jo sí que m'esperava unes càrregues policials contundents. Sí que veiem. Per què? Perquè el missatge des de l'estat espanyol era en aquest sentit i perquè he vist actuar la policia en aquest sentit. Per tant, si tenen ordres, tenen ordres. I les ordres van ser clares. Sí, Pla de Palau, que és allà a Lluís Pericot, el pavelló de Palau i el pavelló del Santa Eugènia. Si podeu, aneu a votar allà i a més us hi quedeu. S'han de mantenir Santa Eugènia, Palau, i la que tenia més a prop era Santa Eugènia. Però clar, era tanta gent la que vivia a Santa Eugènia que allò més que una resistència va ser una festa major, la festa de la democràcia. De fet, aquest va ser un dels últims llocs que va quedar obert i que el que va passar és que quan una escola no va funcionar, la gent es va aglutinar també. Llavors es va prioritzar també a omplir els espais més grans.
plaer d'haver aconseguit fer un referèndum, no? Un referèndum prohibit. No? Llavors, crec que aquest nivell de satisfacció es palpava a tot arreu. Els observadors ens havien posat una mica al lloc. ¿Sabéis lo que habéis hecho? Es que lo que habéis hecho es brutal. O sea, esto lo podréis explicar a vuestros nietos. Ostres, no, hem votat. No sé. Si la gente se une y el pueblo se levanta, el Estado poco puede hacer. El día 1 de octubre fue como cuando floreció, ¿no? Es como el proceso así de... Sí. Home, diuen de Girona que és 3 vegades immortal, que és mentida, però no entrarem en debats històrics. Jo crec que aquell dia va ser la 4ª vegada que Girona va ser immortal. La singularitat de l'1 d'octubre és que era un únic objectiu, que va ajuntar tothom. Sí, però hem de tenir en compte que aquest únic objectiu genera molta incomoditat a molts col·lectius invisibilitzats. Llavors, sento que l'1 d'octubre és un fet històric increïble, que és el que és per la memòria històrica que portem darrere, però alhora hem d'aprofitar-lo com una porta, no? Per treballar coses que són super importants. L'autodeterminació d'un poble és molt important, però també ho és les classes, els privilegis, com es reparteixen els poders, la lluita feminista, antiracista, decolonial. Són coses que han d'estar al plat del dia. També va ser un descobriment col·lectiu de molta part de la població que la policia actua d'aquesta manera moltes vegades. El que passa que potser això no estava visible. Probablement és de... Si la mobilització era per una altra temàtica que a tu no t'ha afectat fins ara... No la veus així. No la veus així, no? I jo crec que aquest va ser el canvi. Pensàvem que teníem democràcia i ella es va demostrar que no. I aquesta emoció continguda i aquesta unió dels veïns, això no té preu. Això és el que penso que anem per un camí estupendo. Vam iniciar una via fantàstica per anar a la democràcia. Jo crec que com a ciutat el sent com una victòria. El que passa que és una victòria que no és de color de rosa. Pel que vam aconseguir, pel que ha generat amb nosaltres, no. Per tant, això és un dia molt important, no? I que genera i mou moltes emocions i ens atravessa a totes les persones que estem. Vull dir, ens atravessa a totes. A totes. Yo creo que de alguna manera también lo recordar, ¿no? Se debe recordar, ¿no? Como una fecha histórica. Sí, lo es. Porque lo es. O sea, dentro de todo, yo creo que una de las cosas cuando acabó todos estos días, ¿no? El 1, el 3, mi pensamiento es historia. O sea, hemos sido parte de la historia viviente. O sea, hemos vivido, hemos estado ahí, ¿no? Y esa parte es como se debería recordar, ¿no? Y ahí sí que entran los dos bandos. Da igual si tú piensas sí o no. Y tú con tu opinión o da igual, tú vas a formar parte. Porque si los no, tampoco se hubiera conseguido esto. Sí. ¿No? Entonces se debe recordar, se debe promocionar de alguna manera, promover de que se recuerde como un hecho histórico que es lo que es.
L'1 d'octubre va ser la força del poble i que vam exercir un dret que ens era negat, però que vam poder-ho fer. I aquell 3 d'octubre jo crec que es podia viure en part la satisfacció del poble de Catalunya, però en part també la reivindicació per demanar la continuïtat del que s'havia votat, no? Del resultat del referèndum. L'estat espanyol es va equivocar totalment. Això és imposar. Això és una injustícia total. La societat civil, quan està implicada, és imparable. I això és el que vam demostrar el dia 1 d'octubre. Con las banderas de la independencia y las banderas de la República y las españolas me emocionaba mucho. Només reconec en el món dues formes de pensar. Qui està a favor de la democràcia i qui està en contra de la democràcia. I l'1 d'octubre per mi significa aquest punt d'inflexió, en el que la democràcia no vol dir ser d'un color o ser d'un altre, sinó significa defensar el dret de decidir que té tothom. La força d'un poble que vol decidir i com realment un poble pot deixar enrere molts prejudicis per lluitar i per solidaritzar-se i per aconseguir alguna cosa que és pel benefici del poble, no de l'individu, no? Van dir que no es podria fer i es va fer. Doncs considero que era demostrar la capacitat organitzativa i popular. Per mi això és més política que la política que van fer els polítics. Som un poble pacífic i bona gent i acollidora. Llavors, esclar, jo per això tinc aquest convenciment immens que ens en sortirem.